Hola, bona tarda. Comencem aquest acte de Catalunya Sí per explicar les propostes que Catalunya Sí presenta a Esquerra Republicana i que considerem que s'han d'implementar en aquesta nova legislatura. Ara us les desenvoluparem, però abans us les desenvoluparem de mà de l'Enric Marín, president de Catalunya Sí, i dels membres de la Junta de Catalunya Sí, Roger Buch i Joan Capdevila. Voldria excusar a dues dones, grans dones, que també haurien d'estar aquí i que malauradament no ens poden acompanyar, que són la diputada Jenn Díaz i la també membre de la Junta de Catalunya Sí, Carme Arenas. Ja sense més, li passo la paraula a l'Enric Marín. Molt bona tarda. Efectivament, com deia la Núria, ens sap greu. Avui comptàvem amb la Carme Arenas, que és vicepresidenta de Catalunya Sí, i de Jenn Díaz, que és membre de Catalunya Sí, però que avui, amb la campanya, la veritat és que tant l'una com l'altra no han pogut estar amb nosaltres. El que fem avui és presentar 16 propostes que Catalunya Sí fa Esquerra Republicana, considerant que són absolutament crítiques de cara a la governabilitat dels pròxims 4 anys. Per què considerem que són crítiques? Bàsicament hi ha dos criteris. En primer lloc, nosaltres entenem que els pròxims 4 anys són molt importants per la continuïtat del procés d'autodeterminació de Catalunya. L'any 2017 va ser un any molt important. La ciutadania d'aquest país va protagonitzar un acte inèdit de desobediència massiva que va marcar un punt d'inflexió en el procés d'autodeterminació, però per altra banda també vam veure que no teníem prou força com per imposar el que en aquell moment pensàvem que era possible, que és una declaració d'independència. De tota manera, el que tenim clar és que aquest procés d'acumulació de forces serà molt important i que, de fet, és imprescindible per culminar el que considerem que és el nostre objectiu, que és la independència, que és la proclamació d'una república catalana. Per altra banda, en el darrer any s'ha produït una situació imprevista i imprevisible, la pandèmia global. Aquesta pandèmia global ens ha significat, en primer lloc, una crisi sanitària d'una dimensió també inèdita. Aquesta crisi sanitària i tot el combat contra la crisi sanitària ha provocat, i el confinament, una crisi econòmica molt important i, finalment, com a conseqüència de la crisi sanitària i la crisi econòmica, una crisi social de dimensió molt important. Aquests dies es publicava que el PIB a l'estat espanyol ha caigut més d'un 11%. De manera que els pròxims 4 anys han de servir bàsicament per dues coses. En primer lloc, han de servir per continuar el procés d'acumulació de forces en el context del procés d'autodeterminació i no com una cosa al marge, sinó justament com una cosa que està íntimament lligada, ha de servir també per combatre la triple crisi sanitària, econòmica i social. I això vol dir, al nostre entendre, que les polítiques públiques aquests pròxims 4 anys han d'estar marcades per un canvi de paradigma que significa que els prejudicis de les polítiques neoliberals ja no tenen cap mena de validesa en absolut i que, per tant, cal anar a un nou paradigma de progrés social, a un nou paradigma que privilegia les polítiques públiques a les polítiques de cohesió social. I en aquest sentit, justament és en el que presentem aquests 16 punts que entenem que són prioritaris, no amb una perspectiva de 20 anys, sinó una perspectiva de 4 anys, que són els 4 anys que hauria de tenir com a horitzó aquesta pròxima legislatura. Molt bé. Doncs començarem amb les 16 propostes. La primera proposta és la proposta de sobirania nacional. Ens l'explica el Roger. Moltes gràcies. Sobirania nacional per superar aquest escenari de repressió i treballar per un referèndum acordat. Per tant, dues paraules, dos conceptes molt forts: amnistia
i referèndum. Amnistia vol dir lluitar per la repressió, visibilitzar, denunciar la repressió a nivell intern, a nivell de l'Estat i a nivell internacional. No volem conformar-nos amb uns indults, sinó volem que la demanda d'amnistia, precisament perquè supera l'àmbit de les persones independentistes, la demanda de l'amnistia ha d'estar des del primer moment una demanda que aconsegueixi els màxims suports. En segon lloc, el referèndum d'autodeterminació, un referèndum que el volem acordat i que el seu resultat sigui aplicat perquè sigui reconegut entre els catalans del sí, els catalans del no, l'Estat i el món. Això no és fàcil. Per aconseguir aquest referèndum acordat vol dir que la mobilització haurà de ser constant. Que no sigui fàcil no vol dir que sigui l'eina pel qual hem de lluitar aquests 4 anys i pel qual cada vegada hi ha més suports. Necessitem una gran força per aconseguir, per forçar aquest referèndum acordat. Molt bé. La segona proposta és la sobirania participativa. També ens l'explicarà el Roger. Moltes gràcies, Núria. Sobirania participativa ho concretem amb donar forma a un sistema electoral propi. Hem de tenir en compte que Catalunya no té llei electoral pròpia, és l'única comunitat autònoma que no la té. Això és una profunda vergonya que hem de poder subsanar i això ens ha de portar en quina direcció volem canviar aquest sistema electoral. Per una banda, en poder donar paper a la democràcia directa, és a dir, els referèndums, regular-los, no un referèndum només per l'autodeterminació, com hem parlat abans, sinó referèndums per poder decidir sobre qualsevol tema que afecti la ciutadania, sempre, evidentment, amb deliberació prèvia. Però també volem una llei electoral per trencar amb el marc provincial, una llei electoral que inclogui el vot electrònic i una llei electoral molt i molt important perquè permeti treure el vot rogat i que tots els catalans residents a l'estranger puguin votar. Per tant, una llei electoral que esperem que abans de 4 anys es pugui ja ser, amb que inclogui, evidentment, i això ho notem molt a faltar aquests dies, una junta electoral catalana. Molt bé, moltes gràcies. La tercera també és una sobirania. Com veieu, tots són petites sobiranies que ens han d'enfocar a la sobirania final. I aquesta tercera és la sobirania de projecció exterior. També ens l'explica el Roger. En aquest cas, resumim la manera que el compromís de sobirania projecció exterior és reforçar la projecció internacional de Catalunya en els àmbits polític, cultural, econòmic. Com creiem que s'ha de fer això? Doncs completant tot aquest desplegament de les delegacions exteriors, que ja va començar el conseller Romeva i que han seguit altres, consolidant el Pla Director per la Cooperació, l'Acord Nacional per l'Agenda 2030, amb el desplegament dels ODS a tota la societat i a tota l'administració de la Generalitat, i finalment també potenciar l'estratègia Mediterrània Catalunya 2030 per fer de Catalunya i Barcelona en concret la capital europea del Mediterrani. Molt bé. La quarta proposta és la sobirania cultural. Ens l'explicarà l'Enric. Molt bé, amb aquest punt, de fet, obrim un paquet, que és el paquet de la cultura. Des de Catalunya sí entenem que la cultura és un factor estratègic d'emancipació social. La cultura és segurament la palanca més important d'apoderament social, perquè la cultura és el que ens permet imaginar el món, la cultura és el que permet crear i recrear les identitats, i per altra banda el que tenim clar és que com a conseqüència de la Covid, com a conseqüència de la pandèmia, la cultura ha estat el sector segurament més afectat, més negativament afectat. Ja va passar amb la crisi financera del 2008, la cultura va ser el sector més sacrificat, i això des del punt de vista social i nacional català és un suïcidi. Aleshores, de forma molt esquemàtica, proposem un punt aquí, que és que la targeta sanitària, que és la targeta més universal que hi ha a Catalunya, serveixi també com una targeta d'accés a la cultura i que entre les diferents administracions hi hagi una càrrega en aquesta targeta per facilitar els consums culturals d'àmbit local, com es diu en el tema del comerç, de quilòmetre zero, de forma que els concerts, de forma que els museus, de forma que la producció cultural pròpia pugui tenir un impuls important. I després també proposem que es defineixi l'Estatut de l'Artista.
En el sentit cultural estricte seria això. Després parlarem de més qüestions, perquè la cultura per nosaltres és cultura, educació, és tot el que fa referència a la producció simbòlica. Sí, també bastant relacionat amb aquesta és la proposta número 5, que és la sobirania lingüística i d'indústria audiovisual. Mireu, en aquest punt, nosaltres, de fet, ja vam fer un acte en el que vam fer una reflexió sobre una situació que ens preocupa molt, i és que som conscients que en els darrers 10 anys l'espai social de la llengua catalana no només no ha crescut, sinó que més aviat ha tendit a contreure's. Aleshores, nosaltres marquem una prioritat molt clara aquí i entenem que el futur de la llengua depèn de moltes variables, però hi ha una que és fonamental. I aquesta variable és que la llengua catalana no serà una llengua socialment majoritària si no existeix d'una forma forta, d'una forma potent, en el que és l'imaginari audiovisual. I, per tant, el que proposem aquí, el que proposem a Esquerra, el que proposem al govern, és que els 10 punts, el decàleg que va formular la plataforma de la llengua, siguin assumits pel pròxim govern de la Generalitat. Molt bé. I molt relacionada amb aquesta també està la proposta número 6 que fem sobre sobirania comunicativa. Quan parlem de sobirania comunicativa, de fet, ho introduïm amb el tema de l'audiovisual, però hem de tenir molt clar una cosa. Quin és el motor de l'audiovisual a Catalunya? Quin és el motor de l'audiovisual a qualsevol país petit? I més encara si aquest país petit és un país que no té estat. És el servei públic audiovisual. Perquè en un país gran, en un país imperialista, en un país d'una cultura hegemònica, els operadors privats fan la funció de normalitzar la llengua. Però en un país com el nostre, o ho fa el servei públic audiovisual o no ho fa ningú. I, per tant, també una de les coses, que ja ve de llarg, això, ja ve d'antic, el que va passar el 2010, que quan es van fer les retallades, el servei públic que va rebre més retallades va ser el servei públic audiovisual. I quan parlem de servei públic audiovisual, parlem bàsicament de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Però també parlem de l'Agència Catalana de Notícies. I també parlem dels mitjans de comunicació pública local. Per tant, hi ha d'haver unes polítiques públiques que apostin per la transformació del servei públic audiovisual, és a dir, de la corporació, de l'Agència Catalana de Notícies i dels mitjans de comunicació públics locals. Si no fem això, no aconseguirem, perquè, en definitiva, el servei públic audiovisual és el tractor, és la locomotora de les indústries culturals, de les indústries comunicatives en aquest país. I, per tant, en aquests pròxims 4 anys, el govern de Catalunya el que ha de fer és capgirar la situació, fer una aposta estratègica pel servei públic audiovisual. Molt bé. La proposta número 7 també va de sobirania digital, en aquest cas, i territorial, que van molt lligades. Aquest punt, de fet, està lligat amb l'anterior, també. Estem vivint una revolució de les comunicacions. Aquesta revolució de les comunicacions va començar fa 25 anys, o 30, amb internet, i cada 5 anys, cada 10 anys, hi ha un canvi de paradigma en aquesta revolució de les comunicacions. Els pròxims 10 anys estaran marcats per la banda ampla mòbil, que en termes col·loquials és el 5G. El 5G canviarà la indústria en general i particularment canviarà d'una forma extraordinària la indústria audiovisual. Fa un segle, quan es parlava de la Catalunya ciutat, es deia la Catalunya ciutat ha de permetre que a qualsevol comarca de Catalunya hi hagi una biblioteca i carreteres i telèfons. La Catalunya ciutat avui és que el poble més petit de Catalunya arribi la banda ampla, fixa, cable, fibra o mòbil, 5G. De forma que des del poble més petit de Catalunya hi pugui haver activitat econòmica capdavantera. Això és el que, d'alguna forma, ens ha de permetre trencar la fractura territorial, fer finalment d'aquest país un país en el que el territori no marca diferències. I això ara passa més
per la construcció de les infraestructures de telecomunicacions, això vol dir banda ampla, mòbil i fixa, que no pas per la construcció de carreteres. I en els pròxims 4 anys, impulsant el Fibricat, s'ha d'aconseguir, a més, que la xarxa sigui neutra, que no serveixi només al negoci dels oligopolis. Molt bé. La proposta número 8 va sobre la sobirania científica i tecnològica, que també és molt important. En aquest punt, d'alguna forma, acabem de tancar aquest paquet. Tots els teòrics, els economistes progressistes, com la major part dels analistes que intenten veure per on va el futur, en diuen que el futur passa per la societat del coneixement. En el cas de Catalunya, Catalunya és un país que ha existit, que s'ha mantingut amb una forta identitat al llarg del temps perquè ha fet una aposta cultural sempre. El que ha mantingut a Catalunya és la cultura, la identitat, però també la capacitat d'innovar. També la capacitat de generar negoci a partir de la innovació. Doncs bé, aquesta capacitat de generar negoci a partir de la innovació passa cada cop més per la ciència. Per la ciència, el coneixement i la tecnologia. La transformació del sistema de l'aparell productiu d'aquest país passa per fer una aposta pel coneixement i perquè no sigui el sector de serveis amb poca capacitat de coneixement injectat el que sigui el motor de l'economia. Per tant, aprofitant els fons europeus, en aquests pròxims 4 anys hem de fer una aposta estratègica pel coneixement, per la ciència, per la tecnologia. I en aquest sentit el que demanem és que hi ara actualment hi ha una conselleria d'Indústria que té com un pegat al final les universitats. Potser el que caldria fer és el contrari, que hi hagi una conselleria d'universitats que sigui d'universitats, ciència, tecnologia i indústria. I que, per tant, sigui el coneixement, la ciència, la tecnologia, la que transformi la indústria. Molt bé. La proposta número 9, un altre sector molt important, que és el de l'educació, la sobirania educativa. Roger, ens l'expliques? Sobirania educativa ho volem concentrar en un tema que és garantir el dret a l'educació a tothom i la gratuïtat de l'educació dels 0 als 3 anys. Però hem d'explicar el per què. Per nosaltres, educació vol dir inversió i, sobretot, vol dir inversió contra la desigualtat. Si algun objectiu, entre molts, té l'educació, és precisament que serveixi per revertir les desigualtats existents. I és per això que cal estar molt atent a totes aquelles institucions, o per exemple la Fundació Jaume Bofill, que han estudiat les evidències de quins són aquells elements amb què és més fàcil lluitar contra la segregació escolar i quins elements poden fer de l'educació una eina concreta de lluita contra la desigualtat social. Una d'aquestes evidències ens diu que l'accés als 0 als 3 anys per part d'aquelles famílies amb menys recursos, i no em refereixo a recursos econòmics, sinó menys recursos, diguéssim, de valors o relacionals o de famílies desestructurades, l'accés dels 0 als 3 anys és vital i és clau per començar bé l'etapa educativa. Per tant, dels molts reptes que té el món educatiu, ens volíem centrar en aquest de la gratuïtat dels 0 als 3 anys, però sobretot amb la intenció que ho puguin aprofitar aquelles famílies més vulnerables. També volíem posar l'accent amb un pla de transformació educativa que, acompanyant tota aquesta reforma i innovació educativa que estan fent molts mestres i molts moviments de renovació pedagògica, també es canvia alguns temes com la selectivitat i també la carrera docent dels professors i també la seva selecció. Molt bé, gràcies. Un altre àmbit també molt important és el sanitari i, per tant, Catalunya Sí també fem una proposta de sobirania sanitària, que ens l'explicarà en Joan. Gràcies, Núria. Bona tarda. És tan obvi que poder ens el podíem haver saltat l'evidència de com s'ha arribat a tensionar
el sistema sanitari durant la Covid que encara estem vivint posa més palès que mai, si calia, que cal consolidar el sistema públic de salut integral, universal i de qualitat. Cap dels tres adjectius és balder. I per això creiem en la necessitat de que quan Esquerra governi s'acceleri el desplegament de la llei d'universalització de la salut i que, conseqüentment, se n'incrementi el seu finançament per tal de garantir tots els processos de millora. En aquest sentit, i perquè creiem que l'aspecte és no només sanitari, sinó sociosanitari, proposem a Esquerra crear l'Agència d'Atenció Integrada Social i Sanitària. Molt bé, gràcies. Estem en el bloc de sobiranies socials, que creiem que calen mesures sobiranes en tots aquests àmbits i en aquest sentit també fem una proposta sobre les polítiques d'habitatge, sobiranies en el camp de l'habitatge. Ens l'explica el Roger. Garantir el dret a l'habitatge, concretem aquesta proposta d'invertir 1.000 milions anuals en habitatge. Quan fem o expliquem què és l'estat del benestar i fem comparatiu, veiem que en el nostre país, les nostres latituds, la inversió en salut i educació és molt gran en termes proporcionals i, en canvi, la inversió en habitatge és molt i molt petita. Si féssim un formatget i veiéssim què s'hi dedica. En canvi, quan mirem quines són les necessitats de les famílies de classe mitjana, que no hereden dels avis, diguéssim, patrimoni, que és la majoria, veiem que la necessitat de pagar hipoteca o lloguer és la gran necessitat no coberta. És per això que aquesta pota de l'estat del benestar és imprescindible poder-hi fer-hi front. Com? Amb ajuts al lloguer, amb regulació i també amb compravenda. De tots els debats que s'estan fent de quina manera són més útils les polítiques d'habitatge, les volem obrir totes perquè precisament el que volem denunciar és que aquesta necessitat és la que menys coberta està. Molt bé, gràcies. La 12 és una proposta que en diríem transversal, però l'hem reduït també amb un punt perquè quedi constància, que és la sobirania feminista, i ens l'explicarà l'Enric. Fa molt temps que com a professor a la Universitat d'Història de la Comunicació defenso que la revolució més important del segle XX és la revolució de la dona per accedir a l'espai públic. I que, de fet, l'indicador més clar de la modernitat d'una societat és exactament aquest. En quin punt hi és la igualtat de gènere? En quin punt hi és el reconeixement dels drets de les dones? I en aquest sentit, a Catalunya encara tenim feina a fer. I estem convençuts que els pròxims 4 anys poden ser molt importants per avançar en aquest objectiu democràtic bàsic. I proposem 2 coses elementals, una de caràcter de compromís, és a dir, escolti'm, el que hem de fer és garantir que hi haurà paritat efectiva i real en tots els càrrecs públics en aquest país. I que amb això no és suficient, però és una condició necessària per garantir el trencament de les diferències de gènere pel que fa al salari, pel que fa a l'accés amb igualtat de condicions a l'espai públic. I també creiem que per aconseguir aquest objectiu seria important que hi hagués una conselleria que s'ocupés específicament d'aquestes qüestions i que ja ha arribat el moment que aquesta conselleria existeixi. Molt bé, gràcies. Seguim amb el llistat de propostes de Catalunya Sí. Anem per la 17. La 17 va de l'àmbit laboral i vital i ens l'explicarà en Joan. Jo la tinc al 13. Ai, el 13. Mal número. Per això he dit 17. Però és molt important i per això cal medir cada paraula quan es parla de relacions laborals, perquè parlem d'una de les coses més serioses, que és la nòmina que arriba al final de mes. Creiem que cal anar cap a un nou model de relacions laborals
que garanteixi les condicions de treball dignes. I cal, per tant, un programa d'incentius per la contractació de qualitat que permeti optimitzar els fons europeus vinculats a l'economia verda i a la digitalització. Per això proposem, per tal d'impulsar la contractació indefinida i establir salaris mínims segons la mitjana de cada sector, el desplegament i el finançament d'una llei de renda garantida. Molt bé. La proposta 14 i les següents tenen molt a veure amb la promoció del país i la sostenibilitat. I la primera d'elles va sobre la sobirania energètica. Joan? I aquesta és una de les meves preferides. Com sabeu, soc, com molts altres, defensor de la idea que el canvi energètic és una de les palanques de canvi social que veiem menys, però que més potents poden ser. Creiem que cal, en l'entorn que vivim, gairebé no caldria ni explicar-ho, però cal impulsar les energies renovables i fer del sector públic un prosumer, que es diu ara, que és un productor i un consumidor, pensant que la capacitat i el volum de potència del sector públic pot enviar senyals de llarg termini al mercat, senyals de preu. Per això volem que les administracions públiques instal·lin panells fotovoltaics a tots els edificis públics i contractin la compra-venda d'energia amb companyies que garanteixin origen verd i origen de proximitat. Cap dels dos factors ha d'anar per separat, perquè són partidaris del quilowatt-hora de quilòmetre zero. Entenem que el govern d'Esquerra s'hi compromet quan ja anuncia que hi haurà una conselleria que específicament es cuidarà d'això. Proposem que aquesta conselleria també participi en tots aquells petits projectes col·laboratius que són de model escalable de producció d'energia verda. Molt bé. I la penúltima proposta que tenim també relacionada amb aquests temes va sobre la sobirania alimentària i ecològica. Sí, perquè bàsicament pensem que confrontar aquestes dues sobiranies és un dilema fals i no tan recents experiències com l'agrivoltaïsme ens estan demostrant no gaire lluny de casa nostra que això és possible. Cal renovar l'agricultura i la ramaderia amb criteris ecològics, evidentment, i d'equilibri territorial, i és imprescindible enfortir el sector primari català fomentant un ecosistema de consum, on es garanteixi una producció ecològica de qualitat i on es potenciï el consum de quilòmetre zero i el comerç de proximitat. Dèiem que els agricultors poden produir carn, llet, ous, cereals de quilòmetre zero. Estem convençuts que dins d'aquesta diversificació de la producció agrària també hi pot haver el quilowatt-hora de quilòmetre zero, que ha de tenir també la seva valoració. I tot això s'explica una mica amb la nostra darrera proposta, però que no per ser la darrera és la menys important, al contrari, jo crec que és de les més importants, que és la sobirania econòmica i financera. I també ara ens la desenvolupa en Joan. És de les més importants, Núria, perquè segurament és de les que permet alimentar el desenvolupament de totes aquestes altres sobiranies. Com ja ha dit l'Enric, volem que s'impulsi l'economia basada en el coneixement i en la creativitat i per controlar el paper dels oligopolis sobre l'economia catalana i fomentar totes les formes diverses d'economia col·laborativa que existeixen.
Per això proposem a Esquerra transformar l'Institut Català de Finances en un banc públic. Modestament he de dir que en aquesta batalla els diputats de Madrid d'Esquerra ja hi estem ficats i caldrà alguna empenta més que les aconseguides als darrers pressupostos generals de l'Estat, perquè ens cal poder garantir el finançament del sector productiu, de les inversions de caràcter estratègic, per donar una empenta a l'economia productiva per sobre i per davant de l'especulativa. Creiem en aquest sentit també que és imprescindible que Esquerra completi el desplegament de l'Agència Tributària Catalana. Molt bé. Doncs fins aquí les nostres 16 propostes molt ambicioses, però alhora que considerem que són necessàries. I ara tancarà l'acte l'Enric, el president de Catalunya Sí. Només un parell de consideracions per tancar aquest acte. En aquesta campanya hi ha com dues línies que provoquen un debat dins l'independentisme. Una és considerar que l'esforç per la negociació és inútil. I una altra, expressada també, i és que és el menysteniment de les institucions d'autogovern que tenim en aquest país. Respecte a la primera qüestió, el que caldria dir és que encara que al final la República Catalana s'aconsegueixi amb un acte unilateral, aquest acte unilateral no tindrà cap possibilitat si no el recolza el 60% de la població d'aquest país. I perquè el 60% de la població d'aquest país recolzi un acte unilateral, ha d'estar convençuda que és l'única via. I perquè estigui convençuda que és l'única via, ha d'estar convençuda que totes les altres vies no han funcionat. Per tant, l'aposta per la negociació és absolutament imprescindible. Perquè o funciona o no funciona. Si funciona, perfecte. I si no funciona, serà la manera de que la major part de la població d'aquest país entengui que la via és la via unilateral. No hi ha més escenaris. I perquè l'aposta per la negociació funcioni, hi ha d'haver un bon govern. Un govern ambiciós en termes nacionals i ambiciós en termes socials. Les propostes que fem són propostes que entenem que s'haurien d'assumir perquè el govern de Catalunya els pròxims 4 anys sigui ambiciós en termes nacionals i ambiciós en termes socials. L'ambició en termes socials no és negociable. I qualsevol escenari de pacte que es pugui plantejar ha de tenir en compte aquesta ambició nacional. Perdó, aquesta ambició social. I qualsevol pacte que es pugui plantejar ha de tenir en compte aquesta ambició nacional. L'una va del bracet de l'altre. I amb això no hi haurà prou. Si no hi ha prou amb ambició nacional i ambició social. El que cal és que, a més, hi hagi rigor. El que cal és que hi hagi una gestió culta, una gestió rigorosa, una gestió ben feta. El que cal és prestigiar les institucions d'autogovern d'aquest país. I de tot això, al final, nosaltres ho resumim amb una expressió. El que toca ara, el que toca els pròxims 4 anys, el que és el moment de què? És l'hora de les polítiques republicanes. I el que hem volgut fer amb aquest document de 16 punts és explicar quin és el nostre entendre, el nostre parer, el nucli dur d'aquestes polítiques republicanes. I estem convençuts, per altra banda, i de fet el candidat Pere Aragonès ens ho acaba d'expressar, que Esquerra Republicana assumirà com un compromís ferm aquests 16 punts, aquestes 16 reivindicacions. I amb això, la veritat és que nosaltres considerem que la nostra aportació en aquesta campanya és la que havia de ser. I ja està. Molt bé.